En 4 mesos, aquesta parcel·la de 94 hectàrees es convertirà en una gran àrea recreativa. La Conselleria de Medi Ambient, amb la col·laboració dels treballadors del SOIP, ja han fet feina perquè era una zona que estava molt abandonada i on fins i tot s'hi acumulaven enderrocs i restes de fens. En aquesta primera fase s'hi habilitarà un gran aparcament i una zona amb torradores per als usuaris i més endavant s'ampliaran les zones d'activitats i es faran itineraris per poder realitzar petites excursions. La proximitat d'aquesta gran àrea a la ciutat de Palma facilitarà l'accés a tots els ciutadans i permetrà descongestionar la resta d'àrees recreatives de la Serra de Tramuntana molt saturades durant la primavera i la tardor. El projecte compta amb una inversió de 160.000 euros i està finançada pel SOIP. I realment és una zona molt agradable, de 90 hectàrees, l'àrea recreativa és petit, és més petita, amb molta capacitat de créixer, ara mateix hi posarem 24 taules, l'any que ve en posarem 12 més, però té un potencial de 100-200 taules, les que vulguem, i des d'aquí creixeran itineraris de diferents quilòmetres perquè la gent pugui venir a passejar i a passar tot el dia i la sensació és molt bona aquí.